Però què estàs mirant primer de tot? Estàs fent el què? Els polígons. I volem saber què? Els elements del què? Del polígon. Quins elements tenim? Tenim els costats, que són segments que delimiten el polígon. No cal que ho escrigues, que ja ho has dit. Què més? Això és la regla. Molt bé, Marc. Molt bé. Què tenim més? Els vèrtexs, que són punts on s'uneixen els costats. Això seria un vèrtex. Molt bé, feu tots els vèrtexs. Les diagonals. Les diagonals, que són segments que uneixen dos vèrtexs no consecutius. Molt bé, i això quins són? En aquesta figura, per exemple, hi ha moltes diagonals. Dibuixo? Sí, dibuixeu-les. A veure. Vale? Us falta una. Eh, Exacte, molt bé. I aquí hi ha 16 diagonals. Molt bé. I ara, l'angle interior quins són? Els angles interiors són angles formats per dos costats del polígon, per exemple. Que hi ha, aquí i allà. I aquesta figura quants costats té? 6. I el sos com se diu? Com se diu aquesta figura? Hexàgon. Molt bé. Molt bé, Andrea.